de demanar això, Miquel, quan han fet la propaganda de la semimarató de la Fira de Maig durant més d'un mes. Varen tenir la semimarató i, a part, tens novetat del campionat d'Illes Balears de pista que se va fer a Princesa d'Espanya dissabte i el diumenge. Molt bé, i què te pareix si veiem una mica ja del campionat de Balears aquest i igual podem gerar amb una mica més de tranquil·litat de la semimarató? Com és el campionat de Balears? Però ara crec que haurà passat una cosa que jo estic content que hagi de passar, jo ho vaig advertir i ara m'hauran d'atendre les conseqüències. En el campionat nosaltres hi vàrem participar en tres atletes, perquè els altres vaig decidir com a entrenador que era millor preparar i quedar bé amb la gent del poble i poder participar a la prova del poble. En canvi, en el campionat hi va participar en Marc Evangelisti, hi va participar en Jaume Boussà i va participar en Aida. Naida va ser molt hàbil i va escollir els 3.000 metres llisos i va quedar primera, i quedant primera en aquesta prova tindrà dret a anar a la selecció autonòmica per anar al campionat d'Espanya de pista. Està inscrit a 4 proves. Està inscrit en els 5.000 metres, està inscrit en els 2.000 metres obstacles, està inscrit en els 1.500 i està inscrit en els 3.000. I jo com a entrenador li vaig dir tria, diu, però jo m'agradaria que fessis els 5.000. I l'única prova que no va fer era els 5.000. Va fer segon en els 2.000 metres d'obstacles, va fer tercer de Balears en els 1.500 i tercer en els 3.000. En els 5.000, ell amb la marca que té, que ha guanyat de més de 2 minuts en els que va fer primer. I hauria pogut anar al campionat d'Espanya. Avui ha sortit la selecció i en les posicions que ell ha aconseguit no li serveix per anar al campionat d'Espanya autonòmic. Però bé, no, és una cosa que no haurem après. Ell tenia moltes ganes de fer els obstacles i va fer segon. Ha dit un segon i... Un segon i dos tercers. Un segon i dos tercers. Doncs una llàstima, vist el resultat, que hagués pogut anar millor, però, vull dir... No. Són aquestes coses. També una cosa que duim dient d'ençà que han començat aquests programes és que el club jove, aquesta nova etapa del club jove, els atletes també són joves i clar, vull dir, suposo que ara estàs pagant, devem anar pagant. No, jo estic content, a més és un atlet que, tu vas dir, són molt joves, ja ha anat a campionat d'Espanya quan fa un any i mig que practiques atletisme i és juvenil de primer any, és a dir, estic segur que els entrenaments, quan ell vingui que jo li mostraré la llista, me dirà, perquè és un atlet intel·ligent, me dirà, l'any que ve no me passarà. Que així sigui, que... Però bé, llevat de tot això, per això és un èxit tenir un atleta que és capaç de fer-te dos tercers de Balears i un segon de Balears. No en depèn de la perspectiva. No, això és així. És això que m'ha comentat. I passant en el tema estrella. El tema estrella perquè realment és una... Crec que és una de les competicions més antigues de Mallorca, deu ser de les coses que fa més anys que duren de Campos i que senzillament hi havia un orientat i s'altre pel poble. No és que sigui la més antiga, és que és la més antiga. L'única que mos iguala és una carrera que també fan a Solla, la fan, també compleixen 33 anys en guany, però els compleixen en agost, no sé si és a final d'agost o mitjan juliol. I clar, com que nosaltres som del maig, llavors, per dos mesos són més vells. Els dius aquests dos mesos. Però on te comens? Per s'estel·lar o per les categories dels petits? Si te pareix, com que de atletes joves i això no m'ha anat xerrant al llarg de tota aquesta programació, podríem començar amb els joves i si igual tenim 5 minuts per dedicar-se a s'estel·lar, el dedicarem a s'estel·lar. Què te pareix? Me pareix bé. Mira, m'agordaré la carrera més espectacular que hi va haver, que va ser la segona, per xerrar de l'o de res. Jo com a entrenador ara te faré la visió general com a entrenador de l'equip. I l'equip va guanyar de les 10 categories de nins, em va guanyar 6. És que ja pot veure això que hi va haver. I hi va haver molta participació, no és que diguis t'ho han regalat, no. Hi havia molt de lots i se'l varen currar. Jo que te veig, Julià, que normalment sempre he sentit dir que quantes atletes per una competició han perdut pes i això, jo que trobava que tu m'ho havies guanyat. I és que hi ets orgull. No. Els crits que em diuen que me senten del fons de Can Nadal quan entrenam. Bé, l'iniciació femení damunt d'una distància de 500 metres va fer primera en Maria Antònia Burguera, que és del nostre equip,
segona na Maria Ventura Mascaró i tercera na Blanca Lledó, que és un any més jove i se va col·locar dins les tres primeres. Les tres atletes són del campus. De la Benjamí quarta classificada, que va ser na Núria, i una i s'onze lloc, que va ser na Inés Pasqual. En el Benjamí masculí va guanyar fàcil, en Joan Mascaró, Benrell, va fer segon en Marc Bujosa, va fer tercer Nàlet Justi, que és un atleta de Joan Capó de Felanitx, i quart hi va fer també en Joan Miquel Mascaró, que és del Campos. Dins el Levi femení hi va fer segon i va fer en Acadija, que és una atleta marroquina que tenim aquí a l'equip, i tercer hi va fer en Alba Lledó. I està molt bé perquè aquestes dues atletes són bé... Dins de l'atletisme hi podria haver els velocistes, hi ha els migfondistes i els fondistes, i aquestes dues nines estarien dins el graó de velocistes. Són nines explosives, i fer una carrera de 1.250 metres no és velocista. Salavi masculí el va guanyar, i estic molt content i molt orgullós per ell, el va guanyar en Rafael de Drove, crec que ja s'ho mereixia, i s'ho ha currat, i te puc dir que les darreres dues setmanes en els entrenaments feia les sèries en sort grans, i a devora jo, i a darrere jo, i al quilòmetre 3.30 i 3.35, i ha suat, i crec que hagués vengut qui hagués vengut, li va faltar a Ventura un dels millors de la categoria, que era en Andreu Pereira, que devia tenir qualque cosa, i no va venir, estava inscrit, però no va venir. A l'infantil femení van fer tercera en Hanan, que és una altra lota marroquina, i a l'infantil masculí van fer primer Nàlets Ferreiro, segon en Sebastià Mercadal, que no corren l'atletisme, però és un atlet que també juga amb el campus, i com que no, l'atletisme nosaltres formen part del club esportiu Caricall com a nostre. I el tercer hi va fer en Rubén Guerra, que és un atlet que va començar fa poquet en nosaltres, i també és un atlet que pinta molt bé de cara a l'any que ve. I la carrera més espectacular va ser l'iniciació masculí, que la varen oferir els dos atletes que varen tenir convidats aquí, el Don Nin d'en Guillem Vidal, juntament amb en Miquel Àngel Esteller i amb en Joan Proens, que és un any més jove que ells. I aquests varen entrar tots quatre i varen entrar en més de 60 metres d'avantatge damunt els altres, a damunt una distància de 900 metres. Era dur el camí de les bales. Sí, aquests, a més, en Toni de matí, son pare m'ho contava quan vam anar a muntar i que estava nerviós, i son pare li va dir, bé, doi, no corris, i així el teu germà te guanyarà, i el va dir, no, jo no vull que el meu germà guanyi, i estaven superpicats, i ja varen sortir, i antes de sortir, com aquell que diu, ja assenyalaven les gerres, perquè tot volien guanyar, i varen fer una carrera, però sortirà que guanyen Guillem, perquè són bessons, i son pare o sa mare se digueren equivocant, se posa xip, i clar, com que guanyàvem amb un cronometratge electrònic, ha passat qualque vegada, surt damunt la classificació en Guillem, però vaja, el que va arribar primer de meta va ser en Toni. Segon hi va fer en Miquel Àngel, tercer hi va fer en Guillem, i quart hi va fer en Joan Proens, però bé, en Joan Proens és un nen que és del 2005, i els altres són del 2004, i arribar bregat amb aquests, i fins i tot els hi va provar de fer un canvi de ritme, té molt de mèrit.